Bon dia, soc Germán Viejo del Club Ciclista Plana de Lledó i estem aquí a Decathlon Mollet. Anem a fer el sorteig de la 26 marxa Pelegrí Pi, que com ja sabeu tots no es va poder fer el passat 5 d'octubre perquè no es va ploure i van decidir anul·lar-la per la vostra seguretat. Ara introduirem tots els números dels que vau participar, esteu inscrits a la prova i sortejarem un peu de taller i un rodet d'entrenament. En primer lloc sortejarem el peu de taller i per últim crec que el més interessant de tots el rodet d'entrenament. No tenim mà innocent, tothom en coneixeu i sabeu que us podeu fer de mi. No miro i el peu de taller se'n va per el número 104. 104. Anem a veure qui és aquest senyor, el 104. El 104 es el señor Juan Vicente Vegas Vázquez, de Parés del Vallès. No se ha ido muy lejos el pie de taller para nuestro amigo de Juan Vicente Vegas Vázquez. Nos pondremos en contacto con él para quedar con él y entregárselo, lo que sea. I ara van anant a treure el número corresponent al rodet d'entrenament. Un moment d'atenció. Ui, és el meu dorsal. És el 21-2-1, que correspon a Josep Maria Pilar Mindel, un amic de Tàrrega que ve cada any a la nostra marxa de Mollet. Molt bé, felicitats a aquests companys, a un de Tàrrega i a un altre de Parets, i ja sabeu, ens posaré en contacte amb vosaltres perquè rebeu aquests regals. I us esperem l'any que ve a la marxa de Mollet, esperem que aquest any no plogui i si no, de regal teniu un paraigües ja.